Xiquets i xiquetes de la classe de segon i us anem a mostrar unes cosetes que hem après de les plantes. Les plantes tenen unes parts molt importants: arrels, tija, fulles i flors. Nosaltres som les arrels i fiquem les plantes a terra. Estem tan ficades a terra que no ens podem anar a cap lloc. No ens maltractem, que nosaltres no podem eixir corrents. Les arrels i flors les plantes prenen el seu aliment amb l'ajuda de l'aigua de l'aiguada. Ja. Nosaltres som l'aigua, per si no sabeu, poden ser sòlida, líquida i gasosa. Tenim dissoltes unes substàncies i sals minerals que ajuden a les plantes a créixer. Però recorda que perquè una planta estigui sana necessita l'aigua justa. Per damunt de la terra se ve la tatxa. La tija està connectada a les rels. De la terra també agafen les plantes per al seu aliment. La tija transporta la saba a les fulles i les fa créixer poc a poc. Nosaltres unes fulles que ixen de la tija i som els pulmons de les plantes, és a dir, per on respirem. Són molt importants perquè fem la fotosíntesi, que és una gran funció, però necessitem l'ajuda del nostre amic el sol. Que ajudem a les plantes a fer les seues funcions. Amb la nostra llum i calor, les plantes reprodueixen oxigen que les persones respiren. I a la mateixa vegada que faig fred. Així estem venint de pressa per a bufar molt fort. Ajudem a les plantes quan tenen flors, junt amb alguns insectes. Sí, portem el pol·len a 3 llocs per a que les plantes donen fruits molt bons. Aire, aigua, sol, terra. És el que necessiten les plantes per a créixer de valent. Ara ja conegueu les parts que tenen les plantes. També us hem ensenyat les seues funcions. Totes són importants per la nostra vida. Esperem que us hagi agradat tot el que us hem contat. I conte contat, conte acabat. I el que té